Hola, sóc l'Ali i benvinguts al meu canal. Aquest és el vídeo sobre el moment clau, el pitching de Urban Dance Academy cap als meus companys. La preparació tècnica del dossier bàsic va ser important, però el pitching és qüestió d'energia. Es tractava de fer que la gent senti la mateixa passió que sento jo per la dansa. Que com m'he sentit? M'he sentit bastant nerviós, la veritat, però va ser emocionant, amb un pèl de tensió. El repte més gran va ser la gestió del temps. Quasi em passo. Vaig haver de condensar tot el projecte i tota la producció que comporta en pocs minuts. Vaig intentar ser clau en els punts forts. L'enfocament a la cultura urbana, el missatge social per fomentar l'humilitat i l'estratègia transmèdia. Un dels meus principals objectius era connectar amb la idea de fomentar els valors. Valors com l'humildesa, les ganes, l'esforç, la superació, la inclusió social i la cooperació. Ha sigut complicat? Sí, però era necessari. Personalment, m'he adonat que la idea del format 24 hores és un format molt enganxador. La fitxa de personatges reforcen la idea d'aquest gran format, on explico als professors, al jurat i al possible presentador o presentadora. Ara esperar el resultat i a veure quin és el projecte que surt endavant. Deixa un me gusta si t'ha agradat el meu pitch i ens veiem en el següent vídeo.